Molt bones, em dic Mingo, pagès de les Terres de l'Ebre. Des d'aquí conreem cítrics. Com podeu veure, estem al mig d'un camp de tarongers, des d'on produïm les taronges de proximitat, de màxima qualitat, amb certificació ecològica i de la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. Bé, ara ja acabem aquesta campanya actual, però seguim treballant per a la propera, que serà al novembre, i vos voldria ensenyar com són ara les taronges. Mireu quina mida tenen. Veu aquestes taronges tan petites? Són les que nosaltres continuarem cuidant fins al novembre, per a que les poguéssim disfrutar tots junts, que poguéssim disfrutar del seu gust i de la seva vitamina C, que mos farà falta. Bé, vos agraeixo molt la vostra confiança que teniu en nosaltres i en els nostres productes, i vos desitjo molta força, molts ànims i molta salut per a sortir-nos d'aquesta pandèmia que ens ha vingut a sobre. Confiant conjuntament com fins ara, m'ho n'estem sortint. Ja queda poc, companys i companyes. Molts d'ànims i fins al novembre. Salut!